Una. Que guapos, Al cotxe. Companyes, avui fa 77 anys que van escollir el president Companys i novament ens trobem aquí per recordar aquells fets d'un feixisme que va assassinar un president de la Generalitat. Per ell i per els milers com ell que van caure fusillats, podem proclamar la República. Visca Catalunya. Lliure! de continuar endavant i això requereix molta unitat de totes les forces polítiques i cíviques i la ciutadania en general. Vindran temps difícils, hem d'estar tothom mentalitzat que això serà així i nosaltres mateixos, però també el nostre entorn, hem d'estar suficientment activats perquè el procés no embarranqui. L'Estat té unes armes molt potents, però nosaltres n'hi tenim una que és definitiva i que és la que ha obert els ulls al món, que és la ciutadania. La resolució de part dels que estem treballant des de fa temps en el procés per arribar a l'emancipació nacional, però evidentment sense la força de la ciutadania, sense la resolució de tantes dones i tants homes del nostre país, segur que no hauríem arribat fins aquí. Hem de continuar perquè després de tots els esforços és evident que no només per Lluís Companys i per totes les persones que s'han quedat pel camí, sinó també per les persones que hi som i per les del nostre futur, doncs tenim l'obligació de defensar el procés fins a arribar a no ja a la declaració, sinó a la proclamació i l'existència efectiva de la República Catalana. Visca la República Catalana! Visca!